Com a bon fill que ja li estava bé fer el que el pare suggeria, es va plantejar canviar l'escola per la botiga. Com tota la natura, amb els seus hiverns, les seves primaveres, i perquè ets un ésser nou cada instant. Volen a la vida solucions ràpides, triomfs, sense entendre que cal temps, paciència i dedicació. Catalunya és el nom d'aquesta rosa i Sant Jordi la porta sobre el pit. Mentre queia, va passar-li allò tan conegut de veure d'un cop d'ull tota la seva vida i la va trobar llisa. El jovent sap destriar entre un Golf GTI i un GTX, un iPhone 7 i un iPhone 8, un PC d'un Mac. Ho saben tot de les coses efímeres, de les coses que es venen com a imprescindibles. Criden un saurí i li diuen busqui aigua. I el saurí, que s'hi ha presentat amb la seva vareta, comença el ritual. Tu i jo som dos vols perduts, en terminals diferents, que esperen desesperats. Bye.